Bon vespre, avui hem tingut un dia molt variable, estones de sol, estones de qualque ruixat, en definitiva, al mateix temps que ja fa una sèrie de jornades. Avui no han estat tan abundants els ruixats a Mallorca i a Menorca, però en canvi sí que ho han estat cap a Eivissa i a Formentera. I aquestes pròximes jornades no canvia gaire la cosa. Demà seguirem amb més sol cap al nord, però encara núvols cap al sud, sobretot a Formentera, sud d'Eivissa, aquí podria fer qualque precipitació, i en vista divendres aquestes precipitacions de Bellnou se podrien extendre a qualsevol altre punt de les illes. Veurem què passa el cap de setmana. En principi sembla que tindrem bastantes estones de sol tant dissabte com també diumenge. Comencem repassant fotografies avui d'aquesta posta de sol d'ahir, que va ser espectacular i que moltes fotografies van rebre. Realment va ser una posta de sol cridanera amb aquests altocúmuls que anuncien això. Tens una mica més desbaratat aquestes pròximes jornades. I avui un dia molt variable, amb moltes estones de sol, però avui vent de llevant, amb humitat a les capes baixes, fa créixer aquests núvols, per cert, visibilitat bastant bona i la situació marítima que ja no va tan plana com dies passats. Cúmuls que creixen a tot arreu i aquests davanters encara grocs que demanen pluja. Acabem amb aquesta fruita típica de tardor, arbosses, des de la Serra de Tramuntana, Mallorca. Tenim altes pressions, tenim anticicló, però curiosament també tenim bastant de núvols. La resposta a tot plegat és un embossament d'aire fred que ha situat a les capes més elevades de l'atmosfera cap al sud de la península ibèrica i que genera aquests núvols que creixen avui no en tant de vigor com en dies passats. És una imatge d'avui a migdia del satèl·lit Aqua de la NASA i podem observar com el vent de llevant en superfície bastant humit creava aquest passadís de núvols i fins i tot qualcun de bastant desenvolupat ha plogut en certa intensitat a punts del nord de Mallorca i també cap a Eivissa. Aquest vent humit a les capes més baixes donava imatges com aquestes. El cel una mica carregat, plovisquejava avui de matí des de Menorca, amb aquest cel estones tapat, estones una mica destapat. Però no és precisament a Balears on aquesta àrea de baixes pressions en altura genera la màxima potència en els núvols, sinó a València, on el vent de llevant també té un recorregut marítim més gran, per tant s'acarrega més d'humitat i els núvols poden créixer amb més interès. I sobretot el vent de llevant avui donava aquest temporal a la costa valenciana i sobretot també cap a l'Estret, on el vent de llevant avui ha arribat a superar els 100 km per hora. Repassant les precipitacions que han caigut aquestes darreres hores i comproven com sobretot ha estat cap en el sector d'Eivissa on més ha caigut. Quantitats molt desiguals perquè, com sempre, aquestes tempestes fan redals, però en general entorn de 10 litres per metre quadrat a moltes bandes, tant en el nord, a Sant Joan, com també cap en el centre, a Santa Gertrudis, a Jesús, per exemple, aquest també 10 litres per metre quadrat, Sant Carles de Peralta, 9 litres per metre quadrat, a l'aeroport n'han fet 5, a Sant Josep, al poble, n'han fet 6 de litres per metre quadrat. També ha plogut a la resta de les illes, però d'una manera molt desigual. Alcúdia, Mallorca, amb un ruixat avui migdia, 9 litres per metre quadrat. Després destacar amb aquests 5 d'Esmercadal o 4 Serenal d'en Castell, 3 Ciutadella, cap a Menorca. I aquestes precipitacions de Formentera. Formentera segurament de totes les illes, de tot Balears, ha estat on manco ha plogut aquest mes de setembre. Per tant, aquestes precipitacions, encara que siguin escasses, també són molt ben rebudes en aquell sector. Bé, aquestes pròximes hores tens marcat per aquest anticicló que no mos abandona en superfície. Per tant, altes pressions, però sempre condicionades en primera pel recorregut marítim del vent de llevant, que no fluixirà aquestes pròximes hores, i aquest embossament d'aire fred, que en vista divendres migdia progressa una miqueta cap al nord en el mateix temps que l'anticicló bascula cap a Itàlia i s'atraquen aquestes àrees de baixes pressions. Ballarem enmig d'una cosa i l'altra, perquè ni ens agafa de ple l'anticicló ni tampoc les baixes pressions, però sí que, sobretot aquesta massa de 16 graus negatius a uns 5.500 metres d'altura, sí que ens agafa aquesta, i per tant entre una cosa i l'altra pensant que divendres de Bellnou podrem tornar a tenir qualque tempesta fins i tot i amb unes pluges que segurament seran més extenses que aquestes que han tingut aquestes darreres 24 hores i les que pronostican també pel dia demà. Perquè demà pot tornar a ploure, això sí, temperatures que no canviaran, però a Eivissa i a Formentera demà amb vent de llevant pot ser no tan intens com avui, perquè a partir d'aquesta pròxima nit afluixarà, però hi pot haver encara qualque brusca i un dia en conjunt molt variable, amb bastant de núvols, però també qualsevol
qualque es torna de cel una mica més destapat. Tampoc canvien els termòmetres. En el cas de Mallorca, temperatures molt semblants a les d'avui, amb bastantes clarianes. De fet, demà serà un dia en conjunt assolellat, però sempre cap en el migjorn, o bé l'interior, punts del ponent, hi pot haver qualque núvol una mica més desenvolupat que de manera molt puntual i molt aïllada arribi a deixar qualque ruixat. No pensant que arribi a ploure en el cas de Menorca, sol i núvol, segurament més sol que núvols, temperatures que no canvien, i el vent de component nord que bufava avui sembla que demà no bufarà, com a mínim no ho faran tanta de força, i a més serà bastant allevantat en tot aquest sector. La situació marítima, aquest llevant intens perd intensitat i, de fet, demà a tot estirar hi pot haver qualque cop de força 4 cap al sud de Cabrera. Això sí, a Eivissa i a Formentera, sobretot al dematí, encara hi haurà cops de força 3-4, molt de recorregut marítim, per tant, la situació marítima en aquests sectors no és precisament tranquil·la. Divendres, embossament d'aire fred a les capes més elevades de l'atmosfera i sense que hi hagi una gran pertorbació, sí que preveiem que hi pugui haver precipitacions a qualsevol punt del territori. No seran generals, però sí que tindran una extensió geogràfica més gran que aquella que han tingut aquestes darreres hores. I a partir del cap de setmana sembla que se'n va aquell embossament d'aire fred, de manera definitiva, s'allunya de les illes. Dissabte encara tindrem restes de núvols, sobretot a Menorca, potser no tant cap a Mallorca, Eivissa i a Formentera, i diumenge, entre dissabte i diumenge, comencen a pujar les temperatures. Diumenge quedarien restes de núvols, però en conjunt ja amb un dia bastant més assolellat. Podríem dir que diumenge seria un dia, en essència, més d'estiu que no aquests dies de tardor que realment han tingut. Avui, per acabar, ho farem des dels Alps, a França, concretament des del massís del Mont Blanc, on destacam aquestes imatges curioses, perquè la lluna plena del passat mes de setembre coincideix en el moment en què, un dels pocs moments de l'any, en què la lluna té el mateix perfil ascendent quan surt, que la silueta d'aquesta muntanya, l'agulla verda del massís del Mont Blanc, no l'acaba de tapar mai i sembla que escala la muntanya. Aquestes imatges curioses d'aquest mes de setembre, acabant, que vagi bé. Fins demà.